alguns de vosaltres ja heu vingut alguna vegada? Quants, a veure? Alceu la mà. Jo soc jo. Bueno, bueno, quasi la meitat. I molts de vosaltres sereu socis de la biblioteca, m'imagino. Jo sí. Poquets, poquets, però ja vos farem. Bueno, a veure, la biblioteca, algú sabria definir-me el que és una biblioteca, més o menys? Sí, va tu, a veure. Perquè tothom pugui llegir llibre. Molt bé, molt bé. Molt bona definició. A veure aquella xiqueta d'allí, què pots dir-me més? I la gent ve a llegir-los. Molt bé. I la vaig agarrar el punt. Molt bé. A veure aquella xiqueta rubia d'aquí. Una biblioteca és un sitio donde hay estanterías llenas de libros y a veces hasta se puede estudiar. Molt bé. Bueno, ara vam anar... Bueno, a veure, aquella xiqueta... A casa on podem trobar contes. Contes, podem trobar contes. On podem vindre? A fer deures. A llegir així. A consultar internet. A endur-te llibres i materials de DVDs a casa. ¿Vale? I després els pots agafar prestats però els tenen que tornar el dia que te diuen? En un temps. Això us ho explicaré ara després. A llegir la premsa. Així estan els diaris tots els dies. ¿Vale? I revistes també. Què podem fer més de la biblioteca? Treballs en conjunt. Si teniu algun treball que teniu que fer, 4 o 5 amiguets, podeu vindre així sempre i quan. Parléssiu en baixet, així se poden fer els treballs en conjunt. Què vols dir-me? Molt bé, molt bé. És un espai on podeu vindre a fer treballs en comú, si no aneu a casa d'una... A veure, què voleu dir-me? Bueno, el col·le, no és aquí. No el vam fer aquí, el vam fer a la seva casa, però aquí el vam explicar més o menys com el podíem fer. Molt bé. La biblioteca també el que fa és programar activitats, activitats per a fer... o bé de... d'artesania, o bé de pintura, o bé d'escriptura. El que passa és que antes sí que fèiem activitats tots els dissabtes, hi havia tallers així, que se fèien així al Salón d'Actes. Ara no, ara només ho faig a l'estiu en la biblioplaia, però que sí que una biblioteca també organitza activitats per xiquets i per adults. Tallers de lectura, dime. És una que depèn d'esta, el que nosaltres diem és una biblioteca, una extensió de la central. Fa les mateixes funcions que així, però més reduït. Hi ha menys contes, els tallers són per a menys xiquets, hi ha menys espai per assentar-se, però bé. Periòdics, revistes, DVDs, CD-ROMs, CDs. Sabeu la diferència entre cada un d'ells? CDs, per escoltar, contes per escoltar, per exemple. CD-ROM, els discos per treballar en l'ordenador. I els DVDs són les pel·lícules. Podem trobar-nos llibres, de diferents maneres, els llibres. Llibres que nosaltres diem de matèries, que és que parlen. Per exemple, aquest llibre parla del mar, però n'hi ha que parlen dels dinosauris, dels castells. Te donen informació d'algun aspecte de la vida. Això és un tipus de llibre. Enciclopèdies i diccionaris. També t'informen d'alguns aspectes. Una coseta, quan veieu aquesta pegatina, és que aquests llibres només són per consultar a dins o per fer una fotocòpia. Quan veureu aquesta altra pegatina, és que podeu endur a casa. Perquè ahir us apuntarem la fetxa. Això us ho explicaré després. Això és com una enciclopèdia d'història. Còmics de Mortadelo, de Tintín. És que mon pare mirava. Això es mirava ton pare? I tu no els mires ara? Jo sí, un mic. Mira, esto es una revista. Oye, a ver si me engancho más. Una revista es una publicación de poques páginas y que donen información muy actual. Cada mes o cada semana se va actualizando. Estos son infantiles. Tienen parte de cómic, tienen algunas actividades, tienen información de cosas. ¿Qué tenéis más? Ay, ¿no he pensado cap conte? Bueno, esto es un conte. Però en tres dimensions. Aquests llibres s'han d'anar molt en cuidao, però per les vostres edats
Eso son en tres dimensiones, en finestretes que se diuen, ¿vale? Pero mira, este sí que es de la vostra edad. Este es un libro de materias que yo di. Vos informaría sobre la vida en un castell. Mirou qué chulo es este. ¿Vale? ¿Este no te me suena así? ¿O veos? No, falta ese libro. Son molt xulos. ¿Vale? Estos també els prestem, però heu d'anar molt en cuidado. Els llibres s'han de tratar bé. Voleu que parléssim un poc de les normes de la biblioteca? Sí. Quin motiu? Què vas fer? Alguna cosa xula? Ah, no? Només una foto de la iglesia que la van posar. En aquest primer pis també trobarem que està... Llibres, llocos, sí, molt bé, eixa és la vostra zona. Ara després volem ser l'alcalde. ¿Vale? Després hi ha un regidor que ens coordina, però el nostre jefe de cap és l'alcalde. No se paga, ho reitero, ¿vale? Per a fer-se soci, s'ha de veure com funciona la biblioteca, sí, i les sol·licituds per si voleu fer-vos socis. I aneu a la senyoreta que trobareu i li demaneu que vos faiga el préstec. En este carnet podeu agafar 6 llibres i 2 pel·lícules. La fecha de devolució del llibre, ¿vale? I jo t'he dit que me'l tornes avui, però en lloc de tornar per avui, me'l tornes, faràs 7 dies sense poder agafar res de la biblioteca. Ara suposem que tens...